està poc estudiat. És un camp poc explorat i que el treball metòdic, que pot ser ara arriba el moment de que la família se li diga no fou una bogeria, no ho fou, de veritat, fou una qüestió molt útil que a més ha tingut l'encert de publicar. Mireu, la publicació d'un llibre, els il·lustrats i gent anterior, aquesta és una tecnologia que inventà Gutenberg, que té, és una tecnologia, no és un mòbil, però això costa d'inventar en la història de la humanitat. I aquesta tecnologia és molt eficaç a l'hora de transmissió d'idees, de valors i de conceptes. Per tant, ha fet molt bé. Perquè aquesta col·lecció, que podia haver acabat en un arxiu, si hagués sigut la voluntat, o venent-la o el que fora, ara en 2 volums, el d'especialista en la societat valenciana i el general d'Espanya i les comunitats autònomes, tenim en aquell primer, n'hi havia quantes? 400, estem sumant 1.600 entre els 2 volums, 1.600 pegatines, un element fonamental per a contribuir a entendre millor la transició democràtica, les esperances, els anhels, la voluntat de lluita, la voluntat de canvi, les pèrdues, allò que no es va aconseguir. I per tant, avui el meu únic objectiu era felicitar en públic novament, ja ho has fet en el seu moment, la presentació en 2024, ja crec que ja més que a l'estiu, bueno, 2 anys, per a la nostra edat 2 anys són pocs, i per tant tornar a fer-ho en públic, la felicitació per la constància d'aquest arxiu i per haver volgut editar-la, que és un llibre molt senzill d'accedir i sobretot amb una riquesa visual dels que n'hi ha poquets sobre la transició democràtica. Per tant, enhorabona, Ferran, moltes gràcies i estem per a sentir-te el que ens vulguis dir. Enhorabona.